2300. Aquí es un team de metal. També hi ha el mar, s'ha muntat com una altra línia. Baixa el Jordi Ferrer i l'Adrián, que no sé, estàvem baixos, però ara ja no els veig. Aquí una condensació. Ara encara estic una mica al darrere. Ara aquí veig l'Adrián, que està remuntant. Molt bé. Ara estic entrant a Xorraco. Dos mil dos-cents. Ara està per aquí l'Adrián, que ara no el veig. També ha remuntat. Aquí Santa Coloma. Aquí a la dreta. Aquí la Conflu. De poques bromes. Aquí el Pla. I aquí la Conflu, com se va fent. Dos mil dos-cents. Aquí ves condensacions, aquí s'estan fent aquí a la dreta. I au, cap endavant. Mira com se fa de ràpid. La Conflu s'ha d'estar vigilant sempre això. Les condensacions que se van fent endavant. Tirant cap aquí, hi ha pocs cumulers de Conflu aquí entre Santa Coloma i Igualada. Molins de Santa Coloma de Ponent. Està molt enrere la Conflu, molt enrere. L'autovia, la Paradella. A veure, perquè està molt blau, hi ha un cumul allà molt gran abans d'Igualada, que però les condensacions petites estan més aquí davant, i si me vaig cap allà ja no podré tornar. Bueno, provaré per aquí, que està blau, i mira, i si no, doncs ja està. Estic fora de la Conflu, vaig amb el vent de costat, amb Ponent, els molins estan tots de Ponent, i no res, no tinc gaire a fer. Una tèrmica per aquí de la... d'aquestes, doncs entraré per aquí a Sant Ramon. La Conflu se n'ha anat molt, si és que hi ha alguna cosa, perquè està molt blau, se n'ha anat molt cap allà, cap a darrere, cap a les Malloles. Aquí la Verde, que va superbé. Bueno, he girat algo, però ara la deriva me porta cap aquí darrere, que és tot bosc, i no m'agrada, no m'agrada. I ja està, finito el vuelo. La rotonda no aterro, que està plena d'arbres. Hop, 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 a la carretera. Vine aquí, a la carretera.
Ei! Bé, bé, tot bé. S'ha acabat el vol aquí a Sant Ramon perquè l'estava fora de Conflu. La Conflu anava per allà, des de Santa Coloma, que està per allà. Tira molt cap allà, cap a Igualada, aquí, aquesta part, i no volia anar cap allà. A partir d'allí ja no continua. Ja ha estat bé. Al sortir, un punt baix, però després, pum, s'ha disparat. Ja he pujat superbé i m'he fotut a 2.400, un alt turon. Per sortir hi havia un alt turon de por, vull dir, allí, no ho sé, m'he fotut superalt. I després, bueno, pues una mica rara, perquè hi havia molt ponent i ho empenyé molt cap allà. Bueno, no sé, en fi. Bé està el que bé acaba, o sigui que de puta mare. I el Ferrer i el Miquel Àngel que venen a buscar-nos. Merci, amics.